pocs canvis al contracte del porta a porta d'aquest any al Consorci de Residus. L'increment respecte a l'any passat voreja el 2% i s'enfila fins als 575.000 euros. Medi Ambient ha explicat que les variacions estan marcades sobretot per la retirada del tercer camió propietat de Santa Eulàlia, per l'augment del servei de poda, que s'incrementa 25 hores, i per una pujada de despesa vinculada a la compra d'EPIs pels operaris del servei. Les recollides i els dies de porta a porta segueixen com fins ara. L'actualització del conveni es va aprovar dijous al primer ple ordinari d'aquest any, pràcticament per unanimitat. Resumint, un increment d'un 1,84 en un servei anual que creiem que s'està donant d'una manera molt digna, un servei que creiem que un resultat molt bo. Ja ho sabeu que estem sisens de Catalunya i a nivell de comarques, i les dades, si no m'erro, anaven primers. Molt contents, i creiem que un 1,84 d'increment en un any en què venim d'any de pandèmia, anem d'any de pandèmia i estem demanant molt esforç a tothom, creiem que són molt correcte. Estem molt contents. Creiem que aquesta pujada del 1, ens deia el regidor, doncs consigna senzillament aquesta voluntat de cobrir despeses. Per tant, no podem dir altra cosa que endavant amb el porta a porta. El sistema porta a porta al nostre poble és un èxit per segona vegada. Ho va ser-ho quan es va implantar amb anterioritat, ho torna a ser actualment encara millor, les xifres ho constaten. Som el municipi que més recicla i això demostra que la decisió que vam prendre en el seu moment era la decisió encertada. La renovació del contracte del porta a porta va prosperar amb l'única abstenció de Ciutadans, que no va intervenir al ple. L'actual sistema es va reimplantar fa poc més de 2 anys. Amb les dades del 2019, Santa Eulàlia lidera la recollida selectiva de residus al Vallès Oriental i és el 9è del rànquing català. El percentatge arriba al 91%.